L'Ajuntament de Terrassa s'adhereix a la celebració del Dia Internacional per a l'Eradicació de la Violència contra les Dones, que es commemora aquest proper dimecres 25 de novembre. La campanya constarà en aquesta ocasió de diversos actes divulgatius i reivindicatius i amb una mirada interseccional i comunitària. Bars i restaurants tornen a la feina amb l'entrada de la primera fase de la nova desescalada després d'estar 5 setmanes tancats. Poden obrir fins a 9:45 de la nit, mitja hora abans del toc de queda. Un altre dels sectors que torna a l'activitat parcialment és el de l'esport. Els gimnasos i clubs esportius poden obrir les instal·lacions a l'aire lliure amb un màxim del 50% de l'aforament, incloses les piscines. També es poden obrir els espais interiors amb un 30% de l'aforament, cita prèvia i sense vestidors. El Terrassa Futbol Club ja és líder a la tercera divisió després de golejar aquesta jornada el Sant Feliuenc per 0-3. Comparteix la primera posició amb l'Europa. El Sant Cristòfol torna a empatar aquest cop contra el Castelldefels en un partit molt igualat a Can Anglada. Què tal? Benvinguts. Bona nit. Dimecres vinent se celebra el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Fidel a la cita de cada any, l'Ajuntament de Terrassa ha presentat avui un programa marcat per una crisi sanitària que convida la ciutadania a penjar als seus balcons papallones de paper com a símbol per a rebutjar les violències masclistes. Tot i els avenços en matèria d'igualtat, les discriminacions i les conductes masclistes persisteixen encara avui en dia entre la nostra societat. Sense anar més lluny, aquest any s'han produït 2 feminicidis a Terrassa, 13 a Catalunya i un total de 80 a l'Estat espanyol. En aquest context, l'Ajuntament de Terrassa s'adhereix un cop més a la celebració del Dia Internacional per l'Eradicació de la Violència contra les Dones, que es commemora aquest proper dimecres 25 de novembre. Aquest any és especialment important la lluita contra la violència cap a les dones, ja que en situació de confinament augmenta la vulnerabilitat de les dones que pateixen violència masclista, així com també dels seus fills i filles. És evident que el major temps de convivència amb l'agressor incrementa les dificultats per demanar ajuda, generant una posició d'indefensió que s'ha de poder evitar. La campanya constarà en aquesta ocasió de diversos actes divulgatius i reivindicatius, la majoria d'ells online, i amb una mirada interseccional i comunitària. Així, des del Servei de Polítiques de Gènere es promourà una acció ciutadana anomenada el batec de les papallones. Consisteix en penjar al balcó o a la finestra una o diverses papallones de mida i color lliure per mostrar el rebuig a les violències masclistes. Les papallones representen el canvi i la transformació i són una metàfora del vol que volem prendre totes les dones per sentir-nos lliures de qualsevol tipus de violència. Són també el sobrenom amb què es coneixia a les 3 germanes, Mirabal, Pàtria, Minerva i Maria Teresa, assassinades a la República Dominicana el 25 de novembre de 1960. Ara fa justament 60 anys. Durant la campanya també es duran a terme diverses sessions formatives a distància i es presentarà el nou protocol de prevenció de la mutilació genital femenina en un webinar previst pel proper 3 de desembre. En els actes centrals d'aquest dimecres es celebrarà un minut de silenci a les 12 del migdia al Raval de Montserrat i posteriorment es llegirà el manifest institucional en format de vídeo des dels 7 districtes de la ciutat. Com ja és habitual, a partir de la tarda la façana s'il·luminarà de color lila per donar visibilitat a la lluita contra el masclisme. Canviem de tema. Després de 5 setmanes tancats, bars i restaurants han pogut aixecar la persiana aquest dilluns amb l'entrada de la primera fase de la desescalada. Poden obrir des de les 6 del matí fins a 9:45 de la nit, mitja hora abans del toc de queda. En aquesta primera fase, les terrasses ja es poden omplir fins al 100%, però els interiors dels locals només fins al 30%. Si l'evolució és bona, a partir del 7 de desembre ja ho podran fer a la meitat. Tant a dins com a fora hi ha d'haver una distància mínima de 2 metres entre taules i a cada taula no s'hi poden asseure més de 4 persones, excepte si són d'un mateix grup bombolla. El servei a domicili es pot repartir fins a les 11 de la nit. Des de mitjans d'octubre, els locals de restauració només han pogut obrir per oferir menjar per emportar.
altre dels sectors que torna a l'activitat aquest dilluns, encara que parcialment, és el de l'esport. Els gimnasos i clubs esportius poden obrir les instal·lacions a l'aire lliure amb un màxim del 50% de l'aforament, incloses les piscines. També es poden obrir els espais interiors amb un 30% de l'aforament, cita prèvia i sense vestidors. D'altra banda, es permet la pràctica esportiva federada no competitiva a l'aire lliure. Les activitats, excepte les federades, es podran fer amb un màxim de 6 persones. La durada d'aquest tancament no ha estat tan llarga com a la primavera, però els clubs han hagut de fer mans i mànigues, altre cop per gestionar el personal i les mesures de seguretat. Tornem a reiniciar i sembla que amb unes condicions doncs, bastant, dintre de tot el que pot haver-hi, doncs, bueno, bastant favorables pels clubs de les nostres característiques. Aquesta incertesa és el que ens ha portat doncs, a situacions complicades. Situacions complicades doncs, per tirar endavant doncs, la pròpia gestió del club, no? Amb el tema del personal, amb els esportistes, amb els socis, amb tot plegat, no? I, entretant, les dades de la Covid-19 han millorat a Terrassa durant aquest passat cap de setmana, tant pel que fa a nombre d'ingressats com pel ritme de contagis. Avui hi ha 13 hospitalitzats menys que divendres i el risc de rebrot també està a la baixa. És de 231, inferior a la mitjana catalana. La xifra de pacients hospitalitzats per Covid a Terrassa s'ha vist reduïda de manera notable durant aquest cap de setmana. Concretament, són 13 menys els malalts ingressats respecte al recompte de divendres passat, fet que situa el nombre de persones que requereixen l'atenció d'algun dels dos centres sanitaris terrassencs en 156. D'aquestes, 119 es troben a planta, 15 a la UCI, 8 a semicrítics i la resta, 14, reben hospitalització domiciliària. Així, en qüestió de 3 setmanes s'ha passat de 228 hospitalitzats, el pic màxim registrat en aquesta segona onada, als 156 actuals. També segueix baixant a Terrassa el risc de rebrot, que des del divendres fins avui ha passat dels 247 punts als 231. Aquest índex es manté per sota de la mitjana del conjunt de Catalunya, que actualment és de 293. Pel que fa als contagis detectats a la ciutat durant el cap de setmana, han donat positiu 77 persones més i la suma de casos confirmats des del principi de la pandèmia s'eleva als 10.214 infectats. D'aquests han perdut la vida a causa de la Covid 369 terrassencs, 6 més que divendres passat. El cadàver d'una dona de mitjana edat era descobert aquest diumenge a la tarda pels Mossos d'Esquadra en el seu domicili al barri de les Arenes. Per com es va trobar el cos, sembla que la dona feia unes 3 setmanes, aproximadament, que estava morta. Tot i que s'està pendent del que determini l'autòpsia, tot apunta que es tractaria d'una mort natural, segons la policia. Pàgina política, el grup municipal de Ciutadans prepara pel ple 3 propostes de resolució i 2 acords de junta de portaveus. La sessió ordinària del mes de novembre s'ha de fer aquest proper divendres. Ciutadans presentarà al pròxim ple 3 propostes de resolució i 2 acords per a la Junta de Portaveus. Pel que fa a les propostes, el grup taronja vol un reconeixement social i laboral als treballadors del Servei d'Atenció Domiciliària, al SAT, uns reconeixements previstos per al personal de les residències d'avis i que Ciutadans vol fer extensiu als professionals del Servei de l'Atenció a Domicili. Esta proposta de resolució, como digo, tiene estos 2 puntos principales, reconocimiento, por un lado, pero también y muy especialmente pedimos, instamos a que el Gobierno de la Generalitat pues haga extensivo este sistema de gratificaciones que quería desarrollar con los trabajadores de las residencias de mayores y geriátricos al conjunto de los trabajadores del servicio de atención domiciliaria. La segona proposta fa referència al Dia Mundial de la Muntanya, que se celebra l'11 de desembre, i que els taronges volen commemorar amb més i millors mesures d'informació i protecció al massís de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. La tercera iniciativa de Ciutadans vol que en els concursos públics locals s'inclogui la clàusula d'arrelament territorial, sense interferir en la legalitat nacional ni en el marc europeu. Per Ciutadans, la inclusió de l'arrelament és indispensable per a certs serveis que presta l'Ajuntament. Finalment, els 2 acords de la Junta de Portaveus demanen sumar-se el 9 de desembre al Dia Internacional contra la Corrupció i preservar el dret a la protesta en concentracions més ben regulades que respectin millor les mesures de protecció contra la Covid-19.
L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, s'ha reunit aquesta tarda de dilluns amb representants del moviment per a unes pensions dignes. Durant la trobada, els representants del moviment li han expressat a l'alcalde les seves reivindicacions. Aquest col·lectiu està integrat dins la FAP, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, i de forma periòdica es mobilitza amb l'objectiu de millorar la situació del col·lectiu i per traslladar la seva lluita a altres sectors. Entre les seves principals reclamacions figuren també la demanda de més residències públiques per a la gent gran i una dràstica reducció de les llistes d'espera als hospitals. A Terrassa hi ha uns 36.500 pensionistes, més d'un 16% de la població, i d'aquests, 6.000 superen els 85 anys. La reunió que s'ha fet a la seu d'alcaldia ha comptat també amb la presència de la regidora de Gent Gran, Mònica Polo. Farem les concentracions, després convoquem a la gent a... Un gran avet natural de 12 metres és la gran novetat de la decoració d'aquest Nadal a Terrassa. L'arbre ha quedat instal·lat aquest dissabte al Raval de Montserrat, davant la cantonada amb el carrer Cremat, i és el principal símbol de la campanya que l'equip de govern ha titulat Ganes de Nadal. Aquest avet pretén servir com un record per a totes les persones que han mort víctimes de la Covid-19. A la resta de districtes de la ciutat s'instal·laran arbres similars, però més petits, gràcies al suport de diverses empreses terrassenques. Pel que fa al pessebre, normalment situat davant l'Ajuntament, l'agrupació de pessebristes de Terrassa l'instal·larà properament dalt de la tarima de la plaça Vella, amb un accés perimetrat per evitar-hi aglomeracions. Marxem fins al barri de les Arenes, on la crida d'una veïna per netejar el barri ha tingut una resposta de forma massiva. Fins un centenar de veïns han participat de forma voluntària per a retirar les deixalles que hi havia escampades pel camp. Fins i tot s'hi han sumat regidors de l'Ajuntament. Un centenar de voluntaris s'han tornat a donar cita aquest diumenge per participar a la neteja del barri de la Grípia. La crida la va fer fa algunes setmanes una veïna de la zona que estava cansada de veure la gran quantitat de deixalles que hi havia llançades pel camp, i la gent hi va respondre de seguida. Anem a recollir brossa de la BMX. Hem anat en grup i venim una mica carregats. Això porta brut molt temps i ja feia falta que ho limpiessin. Sabem que hi ha molta gent que sí que és veritat que bruta molt al bosc, realment són minoria, però el que fan fa molt de mal. Però veiem també que hi ha moltíssima gent a Terrassa que vol uns boscos nets a la seva ciutat i poder passejar amb tranquil·litat. Llavors també és una cosa que ens reconforta com a persones. Persones de totes les edats s'han apropat fins aquí i han recollit quilos i quilos de runa. Plàstic, vidre, rayolas, sí, sofàs, de tot, hay de tot. Des de pañuelos, des de manta. Està bé que pares, nois i gent de nostra edat fem això, perquè si no cuidem el nostre medi ambient no hi arribaríem a cap lloc. També l'Ajuntament de Terrassa s'ha sumat a la iniciativa i fins i tot alguns regidors s'han posat mans a l'obra. Sí, sí, això vol dir que la ciutat de Terrassa és una ciutat viva, on el que volem és viure bé, i sabem que allà on no arriba l'administració, la societat civil s'organitza per tenir una ciutat més còmoda, més amable i sobretot molt interaccionada amb la natura, que és el que ens dona molta vida, no? I apoyándolo al 100% porque una cosa que una iniciativa muy bonita y muy necesaria. Porque, fíjate, en un rato que llevamos toda la cantidad de cosas que se están recogiendo. De moment, amb aquesta convocatòria, la quarta es dona per acabar de la neteja d'aquest barri, però la intenció és que aquesta iniciativa veïnal s'escampi per la resta de la ciutat. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat amb la victòria després de golejar per 0-3 el Sant Feliuenc, i ja és líder del grup A de la tercera divisió. De fet, és co-líder, empatat a punts amb l'Europa. I és que els de Barcelona seran precisament el proper rival dels agrencs. El Terrassa ja lidera el subgrup A de tercera, amb els mateixos 13 punts que l'Europa, després de golejar 0-3 al Sant Feliuenc i veure com els escapolats no passaven de l'empat a 1 a casa contra el Valls. Els de Xavi Molís s'han posat molt d'hora per davant en el marcador, quan en el minut 7 Adri Lledó ha estat objecte de falta dins l'àrea. L'àrbitre ha xiulat penal i la pena màxima l'ha transformat Sergi Arranz. Els del Baix Llobregat, però, no s'han ensorrat i han buscat la porteria d'Ortega. L'ocasió més clara l'ha tingut Collado, però el seu xut ha estat fluix. Poc després, Arranz ha pogut fer el segon, però ha rematat per sobre el travesser. Josu de Lluny també ha provat de sorprendre Àlex Baño.
Sorprenentment, ja no hi ha hagut més gols en una primera part amb constants arribades a una i altra porteria. El porter del Terrassa ha hagut d'intervenir per evitar l'empat, mentre que Arranz, per partida doble, i Akito, en una gran acció personal del davanter japonès per la banda esquerra, han pogut ampliar les diferències. El Sant Feliueng està el primer en avisar la segona part amb un tir al de Sani. En canvi, el quadre garenc ha marcat en la seva primera oportunitat quan Akito ha enviat al fons de la porteria una gran jugada de driblador. Sani no ha tingut el dia pels locals, mentre que el Terrassa ha sentenciat. Després d'una primera ocasió de Ranz, Kilian, que feia poc que havia entrat al camp, ha aconseguit un dels gols de la jornada. Sí, satisfet, sobretot perquè crec que hem fet un partit bastant complet. Sí que se'ns ha posat molt de cara amb el penal, només començar el partit, però ells també han tingut opcions per empatar-nos i mica en mica ens hem refet, sobretot la segona part. Crec que hem estat millor, que hem sabut en quin moment atacar més ràpid i quin moment fer possessions més llargues, que la primera part ens ha faltat una mica entendre això també, però bueno, al final content. El Terrassa ha jugat els últims minuts en 10 per l'expulsió de Mico per doble amonestació. Diumenge rebrà l'Europa. I després de l'empat de la setmana passada en el derbi, el Sant Cristòbal continua empatant. Aquest cop ho feia a 0 a casa, a Can Anglada, davant el Castelldefels. És el tercer empat en els últims 4 partits. L'equip no juga malament, però li costa trobar el camí del gol. Tercer empat consecutiu del Sant Cristòbal. Aquest cop els parroquials no han passat del 0-0 al municipal de Can Anglada davant la Unió Esportiva Castelldefels. El conjunt d'Oliver Vallabriga ha sortit bé, amb intensitat, dominant el joc i també creant ocasions. Les més clares, un xut d'Adri Ribas des de la frontal que atrapa Romero i un cop de cap d'Abde a boca de canó que surt per sobre del travesset de la porteria visitant. El Castelldefels ha tardat una mitja hora en expulsar-se al domini terrassenc i ha estat aleshores quan ha començat a treure el cap a l'àrea rival. Els de Miqui Carrillo haurien pogut marcar en aquesta rematada de córner que salva Zapico amb una gran aturada. A la segona part ha seguit la igualtat. Per part del Sant Cristòbal, Mario Cantí ho ha tornat a provar des de fora de l'àrea. Kevin Díaz ha fet la jugada més perillosa del Castelldefels amb un slàlom que ha acabat al lateral de la xarxa. El tècnic parroquial Oliver Vallabriga no estava content pel resultat, però sí per la prestància del seu equip. Bueno, hoy creo que hemos estado otra vez muy bien. Nos ha faltado el gol, un partido muy igualado, seguramente que lo justo hoy era el empate, pero claro, lo que dices, que al final es una liga muy corta y puntito a puntito nosotros necesitamos despegar un poco y hoy era un partido que si quedábamos los 3 puntos, bueno, pues anímicamente hacíamos bueno el punto de la semana pasada, nos veníamos arriba, bueno, pero es difícil, lo que pasa que bueno, al final si somos capaces de competir así en cada partido, yo creo que al final vamos a conseguir ganar los 3 puntos, que es lo que nos hace falta. El Sant Cristòbal és ara 9è del grup A de tercera amb 6 punts. I del futbol a l'hoquei herba, perquè aquest diumenge hi ha hagut competició i també derbi a la divisió d'honor masculina. El partit a Can Sales entre Atlètic i Egara ha acabat amb empat a 3 gols. I és el mateix resultat que hi ha hagut a les Pedritxes en el partit que ha enfrontat el Club Deportiu Terrassa contra el Barça. Qui ha perdut, una vegada més, és el Cué, al Línia 22. Empat a 3 entre Atlètic i Club Egara en el clàssic disputat aquest diumenge a Can Sales. Un resultat que relega els de Xero Gasol al segon lloc amb 20 punts, en detriment d'un club de campo que lidera en solitari. Els ratllats, amb un partit menys, el que han de disputar dissabte al Camp del Polo, són tercers amb 19. Tant Atlètic com Egara ja estan classificats per la Copa del Rei. Tot i que el derbi s'ha jugat sense públic, ha complert totes les expectatives amb gols i emoció. El quadre de Ramon Sales s'ha avançat 3 cops en el marcador. Al final del primer quart, Àlex Gil ha transformat un penal córner, però la resposta local no s'ha fet esperar i Pau Cuny, també de penal, ha empatat només iniciar-se el segon període. L'Egara ha acabat marxant als vestuaris amb avantatge quan el seu capità Pau Quemada ha marcat d'estroc. L'Atlètic s'ha refet bé i als 3 minuts de represa de nou Conill ha batut Quico Cortés en una nova acció de penal. El 2-2 ha donat pas a un seguit de jugades en una i altra porteria fins que Marc García Chicote ha aprofitat una bola morta dins l'àrea per tornar a avançar el seu equip. Quan semblava que els 3 punts viatjarien al Pla del Bonaire, Quim Algosa ha establert el 3-3 definitiu a 20 segons pel final. La primera part ens ha faltat intensitat. Crec que avui era un dia que fent 4 cosetes bé els haguéssim ficat molts més problemes dels que els hem ficat. Crec que hi ha hagut moments amb l'empat que hem tingut per ficar-nos per davant, però ens han matat amb les contres i amb el joc una mica trencat. Guanyaves faltant aquests 20 segons, vull dir que encara et porta més aquesta inèrcia de dir, tu sempre has portat, com dius, el marcador per davant,
bueno, ells han sigut reaccionar sempre bé, vull dir, mai t'has fotut doncs, això en avantatge de dos, i llavors al final pot passar que qualsevol bola suelta, qualsevol acció, és aquell punt de millora que hem de tenir nosaltres. Identifiquen resultat el que s'ha viscut a les Pedritges entre Club Deportiu Terrassa i Futbol Club Barcelona, que deixa els de Ramon Rius en la 8a posició amb 8 punts. El Línia 22, per la seva banda, ha perdut 2-1 amb el Holaceta i segueix últim. I pel que fa a la divisió d'honor femenina, també hi ha hagut derbi entre dos conjunts de Terrassa. En aquesta ocasió, l'Atlètic s'ha imposat per 1-2 al Club Deportiu Terrassa i el Club Egara perdia per la mínima 0-1 davant el Júnior. El Club Deportiu Terrassa s'ha imposat per 1-2 a l'Atlètic en el derbi femení d'aquesta 9a jornada. 3 punts que permeten al quadre de les Pedritges escalar fins a la 4a posició i, de pas, classificar-se per la Copa de la Reina. Les de Cançà, les 8enes, hauran de buscar el passi en les properes 2 jornades. L'Atlètic ha sortit molt intens des del principi. Fruit d'això, s'ha posat per davant als 9 minuts. Txell Vizcaíno ha aprofitat una mil·limètrica assistència de Maria Torrent per col·locar l'1-0. Darrere en el marcador, el Club Deportiu Terrassa ha reaccionat en el segon quart i Clara Icar ha tornat l'equilibri abans del descans. A la represa, el quadre de Carles Ullés ha tancat l'Atlètic i després de 2 intents, Tania Escaig ha aprofitat un error de marcatge per capgirar el marcador. Icar ha tingut l'1-3, però entre la portera i el pal ho han evitat. Les de Jordi Flor han reaccionat en els últims minuts i a punt han estat d'arrencar un punt. Creiem que hem dominat bastant el que és el partit, ens hem passat, sí que és cert, més rato, poguent atacar, generant ocasions, intentant buscar alguna entrada a l'àrea, en definitiva, poder tenir el control del partit i la possessió, és així. Però bé, al final comets un parell d'errors i elles, evidentment, ja ho sabíem, sempre ho aprofiten. Hi ha hagut un moment que estàvem portant la iniciativa, però ens han fet un gol i ha semblat que fèiem el pas enrere, però a partir d'allà el gol ens ha donat tranquil·litat de cara a la mitja part i poder encarar i canviar algunes coses tàctiques a la mitja part, però la veritat que molt content, sobretot per la resposta de l'equip en conjunt. Per la seva banda, el Club Egara ha perdut 0-1 amb el Júnior en un partit que no s'ha animat ofensivament fins a la segona meitat. L'egarenca Júlia Estrapato, en un penal córner, ha donat els 3 punts a les santcugatenques. Tot i la derrota, les ratllades són 6enes amb 11 punts, amb bitllet momentàniament per la Copa. Ho hauran d'assegurar en els propers 2 derbis contra el Terrassa i l'Atlètic. Districte Zero està format per una 20ena d'empreses i entitats que treballen en xarxa per potenciar l'economia social. Aquest dissabte han organitzat una ruta per donar-se a conèixer amb l'Ateneu Candela com a centre neuràlgic. Aquest dissabte ha tingut lloc una nova ruta, la tercera de Vine a conèixer el Districte Zero, una jornada de portes obertes per mostrar als veïns del barri, associacions, entitats i comerços que formen part d'aquesta xarxa. Bueno, mostrem el que fem i també mostrem el suport i la cooperació entre els projectes del barri. Districte Zero és això, és una associació que ens donem suport de veïnes, que creem xarxa i que fem projectes comuns i generem moltíssimes sinergies. L'Enric fa poc que va arribar a Terrassa i ha quedat sorprès amb la quantitat de coses interessants que es fan en aquest barri, que tot i formar part de Terrassa Centre, és un lloc de pas on la gent no acostuma a aturar-s'hi. Sí, jo soc veí d'aquí a Terrassa, des de fa un poquet, i bueno, he vist que hi havia aquest districte nou, Districte Zero, que era de cooperatives, perquè jo també em moc en el món social, i estava interessat, no?, de conèixer una miqueta què es dona a la ciutat on estic vivint ara mateix. Districte Zero està format per una 20ena d'empreses i entitats que fa 3 anys van decidir ajuntar-se per potenciar l'economia social a la ciutat, fomentar la cultura i crear un teixit comunitari entre veïns, comerços i negocis. Després de tot aquest temps, el balanç és positiu. Hem aconseguit fer moltes coses. Tenim una programació d'un cicle infantil i juvenil del Districte Zero que cada any és més gran i més fort i sorgeixen activitats i propostes ràpidament, no?, entre totes les que estem aquí. Alguns negocis com la llibreria Sinúcia, l'Embarral i Tija Edicions comparteixen espai a l'Ateneu Candela, un lloc on sempre passen coses. Una de las, diríamos, patas o de las líneas que vertebran el proyecto es toda la parte de producción o agenda cultural, alrededor de unas 80 actividades al año, con una apuesta fuerte de hacerla para todos los públicos, para las más pequeñas, que estaréis viendo toda la parte infantil que es muy amplia,
muy especializadas en feminismos, en ensayo político, por tanto, grupos de lectura, conversatorios, presentaciones de libro, espacios como de encuentro. És la apuesta básicamente del proyecto como asociación, ¿no? Altres entitats s'han hagut de despenjar de la ruta, com la Casa de la Música, tancada per les restriccions de la Covid. I en la que normalment els Malva acostumen a portar-hi els seus millors castells. Coloma Alba dels Minyons, acabem aquest informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos durant aquests minuts. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé, bona nit.